bon dia. Som els i les alumnes de 5è B de l'Escola Puigagut de Manlleu i us presentem el nostre petja cutxa sobre els costums i tradicions marroquines. Els components del grup som l'Iman, l'Omaima, el Líker, la Raquel i jo mateixa, la Vir. Vam escollir aquest tema perquè molts alumnes de la classe venim del Marroc i trobàvem interessant explicar-lo a la resta del grup. Per això hem fet un petit treball. Hem buscat fotos, hem fet imatges i informació per internet. On és el Marroc? El Marroc és un estat de Nord-Àfrica. Limita amb l'oceà Atlàntic a l'oest, amb l'estret de Gibraltar i l'est d'Algèria i Sahara Occidental i Mauritània al sud. La seva capital és Rabat. Clima i el relleu. El Marroc té un clima molt variable. A la costa el clima és agradable gairebé tot l'any, encara que al nord hi pot refrescar-hi l'hivern. A la muntanya més important s'anomena Atlas. La vegetació majoritària són els pins, els avets, les alzines i les palmeres. Els animals. La fauna del Marroc està representada per una barreja d'espècies. Les espècies europees, com ara les guineus, els conills, els porcs senglars i els quirols, i les espècies africanes, com ara els camells, les panteres i les gazeles. Bandera. La bandera nacional del Marroc és vermella de fons, amb una estrella de 5 puntes de color verd. L'estrella simbolitza vida, salut i coneixement, i és verda perquè és el color tradicional de l'islam. Moneda i govern. La moneda oficial del Marroc és el dirham. Un euro equival a 11,3 dirhams. El rei actual del cap estat del Marroc s'anomena Mohamed VI. Aquí hi ha el dirham i el Mohamed VI amb la seva família. Roba. La roba tradicional dels homes és la xilaba. Es tracta d'una túnica ampla amb caputxa. La roba de les dones és molt colorida, com si fos un vestit, i també de vegades porten un mocador al cap. Les llengües. La llengua oficial del Marroc és l'àrab. El 40% de població és la llengua berber. El francès és la segona llengua oficial. Hi ha en total 11 llengües al Marroc. L'escola. L'escola s'estudia àrab, francès, matemàtiques i el Corà. L'àrab és molt diferent al català. Canvien paraules, sons i lletres també. Es diferència que s'escriuen a dreta, a esquerra. Aquí teniu l'alfabet. Els números. Els números marroquins són els mateixos d'aquí. De fet, els àrabs es van inventar el sistema de numeració i ara es fa servir a tot el món. Aquí teniu un exemple dels números. Sirf, Wahid, Nayin, Treza, Aba, Khamsa, Sta, Sab'a, Thamania, Tis'a, Ashra. A les religions. L'islam és la religió majoritària i moltes poques persones seguidors de cristianismes. L'islam és la religió dominant al Marroc. Com podeu veure, té positiva. Aquesta paraula vol dir pau en marroquí i en anglès. Per ser un bon musulmà, el camp, recer 5 cops al dia, anar a la mesquita, fer el ramadà i celebrar la festa del xai. No pots menjar porc ni beure alcohol. Qui té diners també pot anar a visitar la Meca. Aquí teniu una imatge. Quines són les festes més importants? Els casaments. Els casaments a Marroc són 3 dies i cada dia té les seves coses diferents. És una festa molt divertida que pots anar mudat i pintar-te les mans amb henna. La festa del xai. Per celebrar aquesta festa, la gent es vesteix amb roba especial. Els nois es posen una túnica i les noies es posen una gilava. També es preparen galetes típiques si es veu té. El
Ramadà. El Ramadà consisteix en no menjar durant un mes a l'any, des de la posada del sol fins la seva anada. Abans de la posada del sol es menja i es beu aigua una mica, per així es prepara pel dia següent. El cuscús forma part del menjar típic del Marroc. Són petites boles de semolina que es cuinen al vapor en recipients especials. Els plats amb cuscús solen estar acompanyats amb verdura, pollastre, carn i en alguna ocasió amb peix. El tagín. Es diu tagín en instrument de ceràmica en la qual es serveix el menjar. El menjar que es pot trobar al tagín pot ser carn de pollastre, peix o d'altres tipus d'aliment. La harira. És una sopa que mengen els marroquins especialment en el Ramadà. Conté tot el que necessita el cos, com poden ser proteïnes, hidrat de carboni i vitamines. Aquí acabem la nostra exposició de Petxacutxa, els costums i tradicions marroquines. Esperem que us hagi agradat. I no us oblideu d'aquesta frase. Tota cultura és una font de riquesa. Moltes gràcies per la vostra atenció.